Vols que no estigui bé una panxa contenta com... Ai, vull dir... Si torna a fer cap ovni d'aquells tan especials que fa, digue-m'ho que el vindré a veure. Sí. Botiga tancada a causa d'una reunió d'extraterrestres. Comencem la 53a reunió de l'Associació d'Extraterrestres de Nohana. En primer lloc, voldria que tots els assistents miressin el menú preparat que tenen al davant. Arròs amb curri Nohana. I? He convocat aquesta reunió perquè tasteu el meu plat estrella. Aquesta mena de textura sorrenca que té. I aquest regust tan curiós que hi aporten aquestes fulles tan estranyes. Aigua! Això és una presa de pèl, ja en tinc prou! Vosaltres, com podeu dir que us agrada aquesta gasòfia? Com és que feu aquesta cara de felicitat si us esteu menjant un curri fastigós? Que esteu guiats! Calma't. Com vols que em calmi? L'Associació d'Extraterrestres no es va crear per ajudar-te a decidir els menús de la teva botiga! Doncs per què? L'Associació d'Extraterrestres de Nohana és un fòrum d'opinió per millorar la situació dels extraterrestres que viuen a la zona del cràter i conscienciar la societat sobre la seva existència. Per què hem de perdre el temps tastant aquesta porqueria de curri que vés a saber què hi has posat? Sí, però... Ja n'estic farta de pros. Per què sempre han d'anar així les reunions? Per què no venen mai els extraterrestres de la zona comercial? Per què sempre acabem venint els mateixos a les reunions? Aigua! Si amb aquests carallots hem de millorar la situació dels extraterrestres, val més que pleguem. D'on els has tret, aquests estaquirots? Aquest amb el tupé? I aquest fart? I aquest altre que sembla l'últim xaman indi que queda? I per postres, aquest indi de l'Índia amb turbant! Salam aleikum. Vols callar? Tu ets un extraterrestre fos de pell i prou! I et poses aquest turbant per semblar més important! Estic segura que mai no has posat els peus a l'Índia i m'hi jugo el que sigui que aquest turbant te l'has comprat fa poc a la botiga de disfresses del costat de l'estació! Ah! Ex! Això sembla l'exposició universal dels carallots! Una reunió de tocats de l'ala a escala mundial! Ah, doncs em sembla que tu ets la representant de la Xina. Oi que sí, Carna? Ai! Que no ho sabeu que jo no sóc gens com vosaltres? Mireu això, quina antena més extraordinària que tinc! Puc captar transmissions fetes des de Pequín i tot! Entre un extraterrestre internacional i uns fracassats com vosaltres no hi ha punt de comparació! Arròs amb carn pel senyor Shimokawa del districte 3 de Nohana. Ara mateix li portem. Em sembla que té interferències. Pobre, per mi que està ben malament. Sigui com sigui, el que hem de fer és lluitar per millorar la situació dels extraterrestres i conscienciar la societat sobre els nostres problemes. Aquest és l'objectiu de l'Associació d'Extraterrestres! I aquest producte servirà per atreure els clients batuts amb gust de curri indi. Escolteu els altres quan us parlen! Ostres. Hola a tothom, ja sóc aquí. Què? I el dinar? Vull el dinar... Ah! No vull ningú sense antena! Ves! Ei, què passa? He vingut perquè m'ho han demanat. Ningú ha convidat una extraterrestre de casta negativa. Si els extraterrestres no milloren és per culpa de la mala fama que ens donen els inútils com tu. Què has dit, nena? Si els extraterrestres que no ens agrada treballar som considerats rareses, és per culpa de gentussa com tu. Va,
vosaltres dos, per què no us calmeu menjant una mica d'arròs amb curri? Visca! Menjaré curri, menjaré curri, menjaré curri! La teca! Ha anat d'un pèl. Si se m'arriba a fer malbé, ja em diràs quin sentit tindria haver vingut fins aquí. El sentit de l'associació no és aquest! L'origen de tot el problema és aquest comportament tan baix que tens! Si els extraterrestres de Nohana tenim fama de pelacanyes, estic segura que és per culpa teva! No és que siguis de casta negativa, és que ets una descastada! Que dolent! En vull més! Oh, m'encanta que m'ho demani. Que parlo per les parets o què? A veure, com deuen estar tots? Em sembla que rebentaré. Esclar, amb tot el que has menjat, em podries haver deixat una mica. Però què dius ara? Com que deies que tu no em volies, t'he fet el favor de menjar-me el teu. Quan ho he dit jo que no em volia? Va, com que em feia por que passés això, encara n'he deixat un munt a dins d'aquestes olles tan grosses. Oh, sí que en queda encara de curri. Ostres, tinc un mal pressentiment. Aigua! Bé, doncs, si insisteixes tant, potser sí que n'hauré de menjar una mica. Que fleuma. Per què no ho reconeixes, que estàs morta de gana? Què has dit? Quins aires que et dones per ser de casta menxet i no tenir antena! Millor això que no pas no saber controlar l'antena i haver de sentir interferències tot el dia. Ja ho sé què passa. Doncs que tu em tens enveja. Perquè jo, per naixement, formo part de la ploi nata dels extraterrestres i sóc guapa i tinc intel·ligència i una antena amb sensibilitat. Que sí que és això? No la vull per res, aquesta piruleta ridícula que tens! Molt bé, doncs, molt bé. No, Menja't això si tens tanta gana! Què has dit? Bon dia, perdoneu el retard. vigila! Ostres, L'estàvem esperant, senyor Hongo, Jerónimo. Ens pot donar algun consell sobre com millorar la situació dels extraterrestres de la zona de Nohana, vostè que ha arribat tan amunt? ho trobo massa picant. Senyor Yoshiaka, que passa res? Com és que ja tanca els banys? Doncs em sembla que avui val més que no deixem entrar ningú més. Què? Què és aquesta pudor de curri tan horrorosa? No ho oblidis, Pots estar segura que això d'avui m'ho pagaràs. No em ratllis que ha sigut tu la primera a agafar l'olla. La culpa de tot l'ha tingut aquest farsant que ha fet el curri. Però això sí que és segur. A la pròxima reunió de l'associació parlarem sobre com millorar la situació dels extraterrestres del nostre districte. Tu l'únic que vols és anar a viure a un pis del centre de Tòquio. Per què fas tanta comèdia? Què has dit ara, bruixa sense antena? I què? Millor no tenir antena que tenir aquesta piruleta ridícula. Ja hi tornes, que sí, que estàs ridícula. A què juguen aquest parell? No! Que era un bany d'escuma, això. Quin luxe, No, era un pet. Fins ara no he sabut que hi havia una associació d'extraterrestres de Nohana. Però avui em sembla que la reunió s'ha acabat de mala manera. La Nia no me n'ha volgut explicar res, però em sembla que s'ho ha passat molt bé. Què deu haver passat? Es veu que la Nia és de casta menxet. Encara que és extraterrestre, no té antena. I no sembla que tingui cap interès per fer-se amb la resta d'extraterrestres. Però jo no en sé absolutament res de les castes dels extraterrestres ni de la utilitat de les antenes.